Laura, cariño, levanta, que vas a llegar tarde. Venga, dormilona, levanta. Es que no me encuentro bien. A ver. Venga, en 5 minutos te quiero en la puerta, ¿eh? Vamos. Laura, espera. Estàs bé? Sí. Bueno, si necessites qualsevol cosa... Estic bé. Gràcies. Vaig explicar, no? Ei, noies, espereu. No és el moment, ara. És que hem quedat per fer un treball. Ja parlarem, vale? Per què ho heu fet? El què? Per què heu penjat la llista? Però si no hem sigut nosaltres. Ah, no? I qui ha estat, llavors? Només la teniu vosaltres? Pensa el que vulguis, però... Llavors per què porteu tot el dia evitant-me? I per què ahir no em veu defensar els comentaris? Per què? Hi ha 3 llistes. Si t'han fet això, tu ens ho podem fer nosaltres. Ets tonta o què? Va,